¿Dónde vamos? La liamos. ¿Dónde vamos? La liamos. Guten Morgen! Però tampoc se'ls veu molt fins, Tercer dia. Crec que haurem de fer una tria, si més no dels de fora, que no tindran tant petroli. No, perquè si no queda restaurant no n'hi ha, ja ho vaig estar mirant. Cap allà anem. Hollywood Spot. Primer pillem uns carboneros. I gas i xampany. Va captar ciro per res no faltar. Ho deixo així? Potser se n'hi pengen més, no? Jo te sap. 4 o 5 i cada 4. Ja veig un carbonero, 2 carboneros. Qui me la sangres? Ets un tio productiu. Oita, jo he robat, deixa'm anar. Ja per mirar, em sembla que està poc, Jo no faig pesca de pescar al bus del blau. Sangles que els roba. Sangles del blau, no? Ja també. Fil, no? Sangles, tio. Va, sangles. I un bicot. Freta. Un Hollywood. Que merda. Carret, tio. Puja just a la carret. Gràcies. Hòstia, em faria gràcia el puto Hollywood. No li has fet ben bé res, però. Si això no l'ha pescat ell. M'ha pescat en Tito. No, ha pescat en Tito, l'he agafat jo amb la cigala, si hem de ser sincers. Baix de línia. Si no ve color és perquè és un Hollywood. Uitol? Hollywood. Uitol. Un Hollywood. Uitol. Hollywoodillo. Vamos! Com a casa teva. Això és petit? Però bueno, està bé, és el primer. Sempre era el primer. Oh, però si és petit ja comença a fotre-ho, Posa el grip per agafar-lo? No. Aquí amb la meva, allà quan has agafat la GoPro hi ha un metro. I això, m'hauràs dit. No el vas pesar, tio? No el vas com aquí? I agafa el basco, sí, no? Què et viu? Què li passa? 80, no? 90. La bàscula, Ciro? Quan? Com fa? 90. 90. Hollywood? Hollywood, Ciro? 7 quilos i mig. Bueno, menja res, no? No. Vols tirar? Pots tirar tu mateix. Menja, Buah, és gros, no? No forcis molt, tampoc, tranquil, No enganxa. També estic, es pot fer spinning, Quina propera duies? Petita. Doncs, a poc i bona lletra, no? Enganxa, que estàs tranquil, ja estem segar, també està 20 minuts, i estem. Està tot despegat per tu, ja, nen. Buah, és gros, això. Com una puta manta, tio. És gros, això, És gros. Aquí està el ganxo. Big Hollywood! Buah. Aquest té un power, nen, un trempa. Un toc més de freno.
Sí, però porta poperes petites, Sí. És que veig que manxa tal com manxa li patina el carrer. Ja, però... Ai, És la funda, ja. Tito, presto amb el ganxo? Sí. Ojo, Tito. Catch Ja el the veig. big one. Ja el veus? Catch the big one. Joder, si Gros. big one, nano. Hòstia, Déu-n'hi-do. Buah! Aviam, Porta una rèmora enganxada. Ah, no. Una bona manta. Hòstia, santo. Que tornarà a marxar, no recull... No. Espera, pica'l per sota. Així. No marxa pas. Doncs enganxa'l, per sota. Perdó. Ojo, Tito. Ara. ¡Eh! Ja, se'n va. Uah, xaval. Cas que dona voltes, tio, i això no té mort, Se llama la Cueche, muchachos. Hacia la mano derecha, a la vuelta y vuelta. Este niño te corre, Jo que m'he fet, però... No m'arriba el cabron, saps? Espera, que se me suena cap a l'altra banda. Uah, m'ha destruït. Què t'he dit? Que d'allò en fi, es carregarà una apretada que fliparà. Hòstia santa, tio. Ja el tindria que haver pujat. Metro 20, metro 30. No, és guai. Jo l'he vist molt gros, És tio. molt gros, Quants quilos fa, això? Vito. Tito, que viene. Uah. Hauríem de fer algun... Jo em fico aquí darrere per fer-li el contrapès, però no soc la persona. Ah, perfecte, sí, tio. Vale. Hola, letano. Sí, digue-li hola. ¡Ah, tío! Veuràs el dia que agafis una tonyina. Per pescar spinning aquesta canya un pèl... Sí, va, clar, com el que busquem tots els coves. Vale, va. Fletant. Aquí va, El mar. ¡Ahora sí! Ara sí, I quin que ¡Hostia està. puta! ara sí. ¡Hostia, sí! Cago en la puta! Biel. Posem-lo aquí, al matí, i per fer... Ben fet. Tantes gravar les muntanyes, tio. Espera. Has fet fotos amb el mòbil? Mira. D'aquestes que no podem veure mai més. ¡Puto con marcho! ¡Uah, puta! ¡Vamos! Aquí en Ciro va agafar aquesta mena de congra o anguila bastant fonda i quan la va pujar i la va desamar va quedar flotant a la superfície. I no sabem d'on va sortir una àguila pescadora i el va agafar el peix que flotava a la superfície. Brutal. Ho han dit, No estarem enganxats tu i jo per sota. Vols fotos, Ciro, o no? Què, si no vols engegar? No, sí. M'estava netejant els peus, ara. En siguen uns xocolates aquí amb el golf. No, no és un bo, però mira aquesta. Ja? És guapa. Para. És guapa, fes-li fotos, fan l'estiu o alguna cosa. Estic fent un vídeo. Si no vol fotos. Va! Boig! Que porta No aixeca, no aixeca. No pot, eh? No pot, No pot, No pot, ja veuràs si pot. Porta l'altre dintre segur, tio. No pensava avui festa major, tio, aquí. Oh, pori. Qui són aquesta gent? Ah, amigo! Amb la marca d'aquests matarifes. Tu l'aixeca o no? No, xica, no. No, aixeca, El deixa, ja veuràs que el deixarà. Oh! Molt bé. Tots els petits a sobre, tio. Atenció. S'ha de ser molt bo per fer això. Que jo hagués preferit fer això que un altre. És més difícil fer això que un calvi. Tangla, te'l diu. Espera, treure la meva, si no t'emporxaràs amb la meva. Vale, ves, tio?
Guarda, estic un portador de colló. Igual? Surt d'aquí, Tito, i tregui el vi. El vi també està emparxat. Va. Ja, Sangla, ¿estás separado? Vale. Ja, no, Que va per sota! Ah, no, per sota. Aquí hem de fer... Aquí hem de fer espai i hem de treure totes les canyes, per anar bé. Perquè l'haurem de pujar aquí. Sí, hem de pegar tots els canyos d'un cantó i que si gira anar... Canya de canyeros aquí davant? O què? Té pas mal aire, no? No té pas mal aire. No hi ha ganxo, tio. No pot haver el ganxo, tio. No pot passar que l'haguem baixat, el ganxo, tio. Ja ens l'han xorrat, també. Ah, Aneu a mirar aquí sota si hi ha el ganxo. vull. No, aquí sota segur que no hi és. Segur que no hi és. Segur que no. Però un doble guant, col·lega. Eh? Si més no, quan haurem de ben cansar. Sí, no tenim aquells... Aquells altres ganxos tampoc en tenir cap. Sí. No tenim aquells? I què tenim? Els altres ganxos estan aquí. No el veig, ah! Sí, doncs potser haurem d'anar amb això, Oh, sí, clar, abans d'això que res. Ben cansat. Primer que el veiguem, i si el veiem ja està. Si posava, doncs... Hòstia, voleu que marqui la zona? Clar. Ja... Pot començar a veure de l'ara, Oli botillo. Buah. Més o menys com aquell d'envia. Tu, ens quedem tots aquí. Vols que el Bé, el contrapès. Agafeu una canya i emprenyeu-los. No, perquè a la que l'intentem burxar... Què em passo? Hòstia. Que va ser un home que va al gimnàs. Sí. Jo puc intentar. Ja el podies picar amb el ganxo, tio. L'hem d'esgotar. Sents? Tu, ens voleu menjar? Sí, no? Que hem d'anar amb aquest peix aquí mort tot el dia, tio, que no hi cabem. Tot el dia, plegarem ara al migdia. Tio. Jo el puc matar així. Fa la cara d'un cop, això. Va, Sap greu matar-lo. que ens el faci l'italià, Ciro. Bueno, l'has pescat tu. Prefereixo una. Atenció. Tornem a emprenyar perquè tornem a marxar. Sí, després tu aquí davant, sacos. S'han sortit uns bons filats d'aquí, Ciro. Va, Ciro, tio. Què? Mort? Sí, Sí? sí. Muerte. Ja n'hem engegat dos, tio. Ah, tio, mira. Podem cantar ja, Que vull gravar. Mira, fes una cosa. Primer el mato abans de treure'l. No em mataràs pas. Home, si li carda això, el ganxo al mig del cap... Jo tots. Ui! Ah, ben matat. No més petit, sí. Per què? Oh, Fem unes pitxes? vols deixar els què? No em patrocinen pas. Jota. Sangles mòbil. Aviam. Ciro. Aquí vedim el peix amb la canya perquè havíem perdut el metro que teníem el primer dia. I els deia, collons, però el metro el teníem aquí sobre, algú l'ha de tenir. Resultat que el tenia jo ficat amb
amb una butxaca de la maleta i el vam trobar l'últim dia. Però la peto perquè vagi més bé. És exactament igual. Sí? Jo diria que sí. Ja? Poseu amb la canya. És que si es mou trencarà la canya, poder sí. Puja el peix una mica. Jo crec que és més petit. És més petit, és més petit. Has d'enviar l'arribada fins aquí. Tiempe, que li vull gravar la boca. Canya fora. Vale? Ben mort. Oita, que mort. Guapo, tío. Taxi. Aquí lo ves bé, acaba de girar a tope. Hello! Pues estic fent tot un mariner. Una bèstia. Va, acabo de pujar. Tito ja ha picat el primer pot, Sí, no. No fugi. Tango l'enfocador! Joder, pavo, tio. What's the fuck? Ja comences com fa per treure't els angles, tio. No t'enganxo. No passa res. T'aviam si és un Hollywood i no és un bacallà guapo que amb la corrent a marxar. Quina pudor aquesta meva maleta de fluid ja, aviau, tio. Què és això, Això és un bacallà. És un bacallà de 15 quilos, això. bacallà guapo. Angles, molt bé, no? No sé, quan surti t'ho diré. Però no notes cops de cap? Clar, que noto cops de cap. Pues és un bacallà gros. Va ser molt gros, Sí, però clar, n'hi ha molt grossos angles, tio. Mátalo. Vaig a la serpiente. Tito, vine amb el mòbil, que et faré una foto amb els angles aquí batallant i tu. Amb això, amb el... No vull fotos. Mata-li. És un Hollywood, A 40 metres, Bueno, tornem a començar la roda. Primers angles. Ja. Hollywoodi! Angles! Riu! Creus que m'acosta massa amb aquest, Angles enfocador! Aquesta pogut- canya s'hi blaga al final. Hauria pogut picar amb altra canya, tio, no amb aquesta. Això. Home, Ara però els que aquest també sabem, disfrutar les coses. angles, tio. I ensenyar-li qui mana en aquesta casa. No trenquis, no trenquis angles. Tasca conservadora. Torna a marxar. Però, tampoc. Feu una mica més endavant, més cap allà. Obre la barra. Sí, però si fotogada ja... Pica la cara, home! Uau, si queden 50 metres de fil, ja estic aquí amb el ganxo a la mà, saps? Podria fer un vídeo. Tito, un saludo. Què portes a la mà? Colacha la serpiente. Sí, ja ho he vist. No surt la sonda? Estàs a davant. El Tito com escalfa. Tito! Oh, que si és fred, tio, encara un cop així de fort i encara mal a l'esquena.
Directe a dalt. Sí, tio, no el facis pas tornar a marxar, tio. Home, i tant. Ara li puja el tio. No me jodes, pavo, tio. Doncs n'indinyem dos. Mata, el carda-li Pam, primer. pam i cap amunt. El primer carda-li al cap. Mujer i tot. Estic tieso, tio. En sèrio? Sangles, tio. No és que vinc a pescar el verdó, jo. Quin destrau. Tito, li hem d'endinyar els dos i cap amunt. Ojo que no se'n vagi Els enrere. dos és complicat, Tira enrere. Es pot submergir o no aquesta càmera, Sangles? Sí. Sí? Sangles no ho saps, eh? No. Aquest és petit, l'endevinem ràpid. Sí, no torno a dir. Fus el ràpid, que comença el tembleque, El puges, clac, la vas No, posar, pues, comença mira. el tembleque. No fa una miqueta, no fa... No, no se cau res. No, que era un tom. Bueno, Sangles, no, tens aquí per... Aviam, com ho farem? Això passa per l'altre cantó, Sangles? Ara. Ja, mira, fem el torpedo. L'Alibuti! On el cardeu? A sobre la placa? Ràpid, que passa el tembleque, a veure, Ja, espera, que ho gravo. Y si hay algo que te has aprendido, es que no van a poder contigo, joven oculto. Sangles, bé! Ja veureu quin tenim És un latino. Ja veureu quin un tenim fet. Ricardo, pues això és per la tonyina. No s'escapava, no? Quants anys hi portes? Sangles sempre... Ja t'ho invent, sangles? Perquè anaves amb el teu, saps? Què? Aquest Hollywood no sobreviu. Jo he portat unes 70 palos en aquest Hollywood. Tiro, hi ha hagut un moment que no sé què entera. Que me ciego. Me ciego. Aquí com a tècnica, un parell de toques, Un parell de toques, diu. Per la dotzena. un parell de toques, estava frisit a la facció. Ai, tranquil·lo. Ara on te dice, saps? Que fes un gol, són discursos, ja no vull fer. Sí que són molt No. No, aquí te'l fes pel confiança. Què? Ja? Voy. Aviam. Sí que una mica fes alguna cosa. Ara, plega el de la cua. Amunt. La cua amunt. Més. Ara. I tu vine cap aquí. Com si toquessis la guitarra, Sangles. Ojo, però va, hosti, com sagna. Com sagna. Tu agafa de la ganya. Compartim ganya. Va? 1, 2, 3, vamos! Venga, chavales, somos torpedo. No m'ensenyes gaire bé, sangre. Ara, guitarra. Uah, per fi. Will. Un durito. Tanto, via.
M'ha picat una picada de caiguda, no? Brutal, Halibuti! De Halibuti! No és molt gros, poder, però... Perquè no sigui un bacallà net. És un bacallà. Mira els cops de cap. No em fa. No, doncs poder ser no. Al principi n'ha fet algun, eh? Ara, Hollywood. Vamos! Ho he dit, vas pel Halibuti, ja, nen? Puta mare! I penses que no és molt gros, diria. Feia pinta, de zona de Hollywood. Va, ja estic content, encara que no sigui molt gros. No? Home, no va pujant bé. Però hem de pujar a sobre, Sí, per això sí, per això sí. No, zero cops de cap, M'ha quedat encallat aquí. I tant que és una falla. Hali. Good Hollywood. És un good Hollywood, nen. Vale. Què, sacrifici o no, Tito? Tira enrere. Ajuda. Va, si va, sacrifica-ho, va. Sí? Vigila, Puja'l ja. Puja'l ja abans que comenci a moure. Està esparracat, tranqui. Sí, s'ha esparracat. Ara ha vist el que li donen. Ai, aquí dalt no em mou. Aquí dalt, merda. Hi ha l'altre ganxo que és més llarg, diria. Pot ser? Ja el pujaré, no pateix. No se m'escapi, tio, infotona. És Super Wheel. Hollywoodi. El pot tirar més avall, tio, que deu estar a terra, tio. Sí, torna a estar 20 i pico. Amunt. Puja d'aquí! Puja'l. Bé, Tito. Vamos. Ara sí. Oh, estic molt content, tio. Estic molt content. Estic molt content. Canya, Tito. Dóna la canya, que te la guardo. Ja em presenta, Ciro? Necessito guants per agafar això? Sí, ara no sé. Bé, no? Aquests eren uns pescadors alemanys que teníem a la cabanya del costat, a l'apartament del costat, No vols guants? i sempre que tornàvem de pescar, allò ens ensenyàvem les fotos, parlàvem una estona i ens vam fer força col·legues. I sempre que els ensenyàvem les fotos de l'Hollywood ens deien, tu, però on t'és? I els deien, l'hem engegat, i es fotien les mans al cap perquè ens deien que, bueno, un que parlava italià sempre ens deia esto por nuestra cocina es molto bueno, por nuestra cocina molto bueno, sempre deia. I al final els hi vam dir que els n'hi portaríem un i els hi vam portar i van estar, bueno, supercontents. I aquí ens en fotíem una mica perquè nosaltres ens pensàvem que ja volien començar a netejar i volíem veure com ho feien i ells es volien fer fotos i ens en fotíem perquè dèiem, ara es faran les fotos i diran que l'han pescat ells a casa seva, però bueno, eren bona gent. Bueno, ja marxem. Últim dia. Canyes empaquetades. Hem anat a buscar el peix. Apartament net. I vagi bé, tu. I aquí tenim el peix que ens emportem. La flota. És normal. Això humà és normal en els camins. Sí? Sí. Collons, és com els Aquí tenim els rens. Falta el Pare Noel. I pels seus collons al mig de la carretera, Els longanises són d'això,
Oh. Oh. Hola. Bendiciones y buenas noches.